preparats amb gorres i tot tipus d'indumentària per protegir-se de la calor i sobretot proveïts de menjar i beguda per passar aquests 4 dies. Ja són molts els que han començat a gaudir de l'ambient del festival indi més antic de l'estat. Els Fevers, tal com es coneixen els aficionats al Festival Internacional de Benicàssim, han començat a instal·lar-se a la zona d'acampada del festival mentre els operaris treballen a marxes forçades perquè tot estigui a punt pels pròxims 4 dies de música en viu. La cabeza de cartel más potente en todos los sentidos es el del Domingo es Gorillaz, que es el nombre más importante que tenemos en el cartel este año. Pero luego, no obstante, también es importante destacar a bandas o a nombres como Ray Davies, el líder de la mítica banda de Kings, Kasabian, Vampire Weekend, que es uno de los grupos que en un futuro inmediato se convertirá grande también en España, porque ya lo es en Estados Unidos y en Reino Unido, The Prodigy, Gorillaz, como mencionaba antes, Lily Allen, Dizzy Rascal, Special, Spill, es decir, un montón de artistas muy interesantes. Seran al voltant de 100 artistes els que actuaran en aquestes instal·lacions, a més de les activitats paral·leles que s'organitzin per poder passar la resta del dia. L'objectiu del festival és repetir xifres d'assistència d'altres edicions en què es podien comptar més de 30.000 persones cada dia, més de la meitat estrangers.